Com ja saben, els xiquets d'infantil i primària de la comunitat han tornat a l'escola esta setmana. Els hem vist retrobar-se amb els amics i professors, però nosaltres també hem volgut, Vicent, colar-nos en una aula. Sí, ho hem fet per a saber com les noves tecnologies han canviat la manera d'ensenyar, molt diferent a la que van viure els seus pares. Anna Moure ho ha comprovat. Molts dels alumnes que han tornat esta setmana a l'escola s'han trobat amb una nova ferramenta a les aules i no és una altra que la pissarra digital, una ferramenta molt útil per als professors perquè, per exemple, els alumnes poden escoltar música simplement amb un clic o també els professors de matemàtiques poden fer una circunferència perfecta només amb un dit. Ens colem en una classe de matemàtiques de xiquets de quint de primària del Col·legi Públic Ciutat de València. Així ha quedat lluny el mestre amb el clarió a la mà que omplia la pissarra de fórmules. La lliçó és ara més interactiva. ¿Cuál es el más mayor? ¿Quién le sigue? Magnífico. El mateix que veu l'alumne al llibre es projecta a la pissarra digital, una manera d'ensenyar amb avantatges per a totes les matèries. Podem fer una ampliació del lloc del llibre que volem treballar, ni ampliacions directes per a la posició de la flauta. La pissarra de tota la vida s'ha convertit en una pantalla sobre la qual també es pot escriure i que té accés directe a internet. Fa que la dinàmica qualsevol siga una dinàmica educativa es torni molt enriquida, no? Per el vídeo, per la imatge, per la possibilitat d'interaccionar en internet, en webs. En altres centres encara conviuen amb la pissarra tradicional, però d'ací a poc de temps s'acabaran per jubilar-les. És el futur de l'ensenyament que en algunes escoles públiques valencianes, com ara esta, és ja una realitat. Alguns ja les anomenen les finestres màgiques.